Amb Electromoder Hogar som els teus experts en electrodomèstics, televisors, neveres, microones. Troba'ns al carrer Barranc dels Caputxins 14 a Tortosa. Este cap de setmana juguem contra la Selva, el primer partit a casa, com ja he dit. Ells encara no han debutat, no sé exactament per què este cap de setmana van aplaçar el partit. Són un equip que ja porta anys jugant a segona, són experimentats. No els conec molt, la veritat, sí que en alguna ocasió han jugat contra la Selva, però no sé si en anys anteriors, però no sé si algun jugador o no està actualment a segona catalana, però sí que nosaltres hem de continuar en aquesta dinàmica que portem als entrenaments, on estem treballant molt i molt fort i molt dur. Bueno, algunes coses se van veure al camp del Vendrell, no tot, per això també evidentment no vam aconseguir la victòria, i esperem, ahir vam fer el primer entrenament de la setmana, va anar molt bé, esperem els dos o tres que ens queden entrenaments posar-nos a to i en la afició de cara i el primer partit de segona catalana a casa i havent entrenat bé, a veure si podem aconseguir la primera victòria de la temporada.